La Morada es más que este edificio, es también la red que lo ha pensado, deseado, proyectado, diseñado, construido, sostenido y cuidado. La Morada no és només un projecte d'habitatge, és una declaració d'intencions, una aposta ferma per a la diversitat i la transformació social. La Morada és un exemple clar de projecte que ha superat aquestes barreres d'assequibilitat i d'inclusivitat en el model d'habitatge cooperatiu. Situada a la plaça de les Dones de Nou Barris, aquest projecte neix de la voluntat d'un grup de persones, majoritàriament bolleres, persones trans i altres identitats dissidents, per crear un espai de vida comunitària que reflecteixi els seus valors i necessitats. I ara el més important és que inicieu aquesta segona fase, que és la més important de totes, que és l'entrada a conviure, entendre-us entre vosaltres i que sobretot per nosaltres el més important és que aquella infraestructura que hem intentat construir plegades us serveixi, que us vagi bé, que s'adapti a totes aquestes necessitats que vam detectar plegades. Avui, les Morades, iniciem una nova etapa que desitgem que sigui de buena convivencia y momentos muy felices y compartidos. un lugar donde disfrutar, sostener y gozar la vida de todas entre todas. Una aventura hacia otros lugares por conocer. Plaent i amorosa. Comunitària, creativa, apassionant, Excitant. divertida, relaxada, inspiradora, possibilitadora i acollidora. I tot i que ja tinguem casa, ens veiem als carrers.